El conductor d'aquest cotxe està a punt d'atropellar una persona, però en l'últim moment el vehicle s'atura. És l'anomenada frenada d'emergència autònoma amb detecció de vianants, un dels avenços de seguretat més importants des del cinturó o l'airbag i que ajuda a evitar accidents de trànsit. Cada dia moren 3.500 persones al món. D'aquestes, un 30% són vianants i és per això que és fascinant veure com la nova tecnologia, la tecnologia intel·ligent, pot fer que això no passi. Són alguns dels vehicles intel·ligents que s'han presentat en el marc de la e-mobility challenge, una trobada que permet conèixer, per exemple, com es pot estacionar un vehicle sense conductor fent servir una tauleta o com n'és d'important que les motocicletes incorporin un control d'estabilitat per evitar frenades com aquesta. Barcelona és una de les ciutats europees pioneres en la tecnologia per a vehicles, vetllant per la seguretat però també pel medi ambient. Un vehicle elèctric és una peça fonamental en aquest canvi de model productiu. Des de la bicicleta, el cotxe privat, passant per la motocicleta, el taxi, la distribució de mercaderies o els autobusos elèctrics. Un autobús elèctric com aquest, que fa un any que circula. Fins ara, els vehicles elèctrics o els autobusos elèctrics eren quasi joguines que feien serveis especials de poques hores i ara el que estem demostrant és que un autobús elèctric pot fer un servei dur carregant 19 tones de passatge i durant tota la jornada de servei de TMB. Aquesta trobada ha servit també per presentar el primer cotxe d'autoescola elèctric i que es farà servir només a Barcelona.